Molt bon dia, és 21 d'octubre. Avui comencem el programa fent una repassada a l'actualitat televisiva i ho fem com sempre, com cada dimarts, amb en Joan Domingo. Joan, molt bon dia. Bon dia, sóc jo. Com estàs? Bé, molt bé. He estat millor. Sí, no? Estàs lisiat. Com pots observar. Què t'ha passat? Una baralla a la porta del Dadà. No és veritat. Amb dos senyors. No, no et pega. No, jugant a bàsquet. Si et pega més que rellisquessis a casa mentre fregaves. Sí, és veritat que soc molt maruja jo, sí, per això. Sí, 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 no, soc així de dolent que em faig mal jugant a bàsquet. Però bueno, no hem vingut a parlar de la meva vida personal, o sí, vols, tens més preguntes? Escolta, no sé, si tu estàs disposat aquí... Jo crec que no interessa gaire. No? No, però bueno, millor parlem. Què creus que ens interessa més pel teu intel·lecte i pels teus coneixements televisius? Jo crec que pel meu físic, que com estic tan fibrat... No, va, en sèrio, parlem de televisió, va, perquè... Et poses nerviós, sí. Sí, quan comença a parlar de mi em poso nerviós. Avui començarem a parlar d'una persona, frase de guió, avui començarem a parlar d'una persona que porta els pantalons més ajustats que els pressupostos del govern. Exactament, es tracta de Mario Vaquerizo, atenció, perquè l'Hormiguero van tenir la genial idea d'enviar-lo ben lluny, però ben lluny, el que passa és que no van tenir sort i ha tornat. I ha tornat per explicar... Però si a tu t'agradava el Mario Vaquerizo. Home, com a animal televisiu, sí, tinc el tu com a company de feina. Imagina't que en comptes de ser jo aquí, està Mario Vaquerizo. Doncs mira, teniu un aire, eh? Tu també vas així com apretadillo. Però... És veritat. Sí, val. Escolta'm, Mario Vaquerizo, que ha tornat i ha vingut per explicar la seva experiència perquè el van enviar ben lluny, a Alaska. Ah, que sí, casual. Sí, oi que sí. I el van enviar a disparar armes. Ah, sí? Quin perill, també. Sí. Però perill també per ell mateix, perquè se li van saltar dues dents. Això no és broma. Em fa una gràcia quan rius tu abans de explicar les coses. Perquè és veritat, perquè Mario Vaquerizo perquè estava, ja les saps. Estava disparant, és que és, bueno, a mi em fa molta gràcia, disparant amb el retorn de la bala, sí, li va saltar la dent i se li van trencar. O sigui, per què rius? Ho trobes molt absurd. Pobret. Ah, anem a... Si ho dius tu que t'has trencat un dit fent... Va, escolta, anem a veure-ho, sisplau, que anem tard, va, va. Voy a empezar a hacer el primer tiro que voy a hacer en mi vida. Espero estar a la altura. My professoring. Ay, la gafa. La gafa carro que me... Ay. ¿Le he dado? Muy bien. Bala afuera. Ahí está. Casi Diana. Mira. Mis seis tiros. Ah. Porque yo el punto rojo del red punch point es allí. Y... Moro per aquest moment de però televisió. Però és veritat. Home, tu és creus veritat, que això que és After Effects? No, no, això és que... Jo no sé si allò era funda o què era, però amb la coqueta que és segur que ja s'ho ha arreglat i s'ha posat. Em fa molta gràcia. My professoring. My professoring. Bueno, i després quan va tornar al plató va dir que la sensació li havia pujat molt l'adrenalina. Jo sí? Crec que qui tenia l'adrenalina pels núvols era el professor de tir, l'instructor de tir, perquè és que... Quin perill té Mario Vaquerizo amb una pistola. Bé, continuem a Antena 3 i continuem parlant, com no, en aquesta secció, gairebé és la secció de los viernes al show. T'he de dir una cosa. Digues. Vaig veure un tros. I què? I no m'agrada. Ostres, no em diguis que no et va agradar. No, no m'agrada gens, zero. No. És que no li trobo la gràcia, ni el sentit, ni res, no m'agrada. Però és un format així com molt musical, molt d'entreteniment. Ai, però no em carrega, no m'agrada. T'estomaga. Sí. És una paraula que he pres aquesta setmana a Gran Hermano. Hi ha un concursant de Gran Hermano que diu esto me está estomagando. Estomagando? Com dient. Doncs les viernes al show me estomaga. I jo que dius, estic a punt d'arrugar. No, m'agrada. Doncs com tu hi ha molta gent, perquè de fet aquesta setmana los viernes al show ha fet una gran baixada d'audiència. Sí? Ja sabíem que hi havia una guerra entre A3 Media i Mediaset, per una banda los viernes al show i per l'altra el Sálvame Deluxe, i el Sálvame Deluxe es va mantenir totalment estable amb un 19,7 amb una entrevista a Olvido Hormigos, una senyora que ja l'hem vist uns quants cops, i tot i així doncs va guanyar aquesta guerra d'audiència. Què va passar? Quan va fer los viernes al show? Va fer un 12,8. Recordem que la setmana passada va fer gairebé un 20 i ha baixat. Hola, doncs, gairebé la meitat, eh? Sí, 7 punts... Dos dies li queda.
Sí, és el que dèiem, com és un programa de factura tan elevada, doncs té molta més pressió a l'hora de registrar bones audiències i si no continua pel bon camí, hasta luego bicicleta, los viernes al show, serà de veritat, al sol, los viernes, perquè no tindreu programa. I què van fer? Perquè jo vaig veure un trosset, però no vaig veure gaire cosa, doncs, tampoc. Doncs continuàvem en la línia de números molt musicals. Amb aquesta línia és un format una mica que ja vam parlar, de, que seria una mica un format híbrid, rotllo Saturday Night Live, que agafarien famosos i els farien ballar. En aquest cas van tenir la genial idea d'agafar Alberto Chicote i posar-lo a ballar. Angelet. Pobret meu, anem a veure-ho. La batidora! ¿Qué batidora es esa? ¿Dónde está el baño? ¿Dónde está el baño? Espera, espera. ¿Dónde está el baño? ¿Dónde está el baño? ¿Dónde está el baño? ¡Para la cuenta! ¡Para la cuenta! ¡A la siguiente! ¡Pago la cuenta con tarjeta opaca! ¡Opaca! Pobre Chicote. Doncs t'he de dir que jo això no ho vaig veure. Sí. I havia llegit que ell va estar molt incòmode, que no li va agradar gens i tal, però se'l veu bastant... Home, ell ho estava passant malament i jo dono fe i realment m'ho crec. Jo ho he passat malament veient tot. Per això és un moment una mica desagradable. Jo des de falete amb banyador que no veia una cosa tan desagradable per televisió. Vull dir, que animal. No, és veritat, i és un moment musical molt estrany. Quan agafes una persona que no té ritme, però moments musicals així a la història de la televisió, per gaudi meu i per sort, en tenim, com per exemple a la 2, a Saber i Ganar. Els fans d'aquest programa ja sabreu segurament de quin moment parlo. Tu saps de què parlo? És que m'està creuant aquí Saber i Ganar, l'actuació musical. No, té tot una relació, ara ho veuràs. Ens traslladem al 9 d'abril del 2010, anem a veure una actuació musical dins del programa Saber i Ganar. Adelante vídeo. Con su camiseta de moros y cristianos, está a punto Roberto de rapear. En esta prueba que le hemos endosado, todo el equipo entero de Saber y Ganar. De Saber y Ganar, de Saber y Ganar. En esta superprueba, ¿qué has de contestar? Abre bien los oídos y presta atención. Ahí viene Juanjo, a ritmo de hip hop. Moros y cristianos, cristianos y moros, celebran una fiesta de antigua tradición. Desfilan en comparsa, cada uno con su bando, al ritmo de la marcha, el día del patrón. M'ha pillat amb el Nesquik. Igual. Escolta. Què és això? Això era una celebració pels 100 programes de Saber i Ganar i van dir... 100? Fem 100 programes. 100 programes fa 4 anys només? Sí, sí, sí. 100 programes van fer perquè abans... Si fa tota la vida que s'està fent aquest programa, des que jo vaig néixer. Vale, miraré la dada i t'ho portaré la setmana que ve, ara m'has fet dubtar. Vale. Almenys havia llegit això. Bé, en tot cas era una celebració pels programes que havien fet a Saber i Ganar. I, per cert, parlant de Saber i Ganar, atenció, perquè els fans del programa, com dèiem, estan una mica preocupats perquè Pilar Vázquez, que és un rostre habitual del concurs que veiem en aquest vídeo. Qui és Pilar Vázquez? És aquesta senyora que està ballant així. Però què fa? Qui és? És una noia que participa, una senyora ja, que participa dins del programa en la dinàmica de donar pas als concursants. Ah, sí, no és concursant, és... No. Vale. No, és una presentadora, com si diguéssim, del programa, porta tota la vida en el Saber i Ganar, en aquest format. I què li passa? Doncs que porta uns quants dies sense aparèixer. Aquí ja les xarxes socials es comencen a alimentar teories de la conspiració, l'han acomiadat, té Ebola... No passa res. Simplement, segons un comunicat de Televisió Espanyola, diu que Pilar Vázquez ha estat de baixa per un problema al colze que s'ha resolt perfectament i que en els propers dies doncs, ja tornarà a aparèixer. Ara ja dormirem tots més tranquils. Tots tranquils, que està bé aquesta senyora. Quin horror, això del rap, és molt pitjor que el del Chicote. Veus com té tota una relació? Molt pitjor. Tot, sí, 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 tot semblava lliga. Impossible, semblava impossible, però sí. Tot lliga. Tenia relació. Parlem a passar, si us plau. Parlem a passar tots plegats. Passem a parlar millor d'un programa que s'estrena aquesta nit a 4, Adán i Eva. De què va això? Doncs és un dating, cada vegada s'inventen noves paraules per definir els formats. Dating és un programa de cites, però té la peculiaritat doncs, que es coneixeran en pilota, tal com hi van venir al món, doncs serà tot, o sigui, aniran a una illa a Croàcia i faran tot el programa en pilota picada. Dius, que absurd. Bueno, i a quina hora ho emetran, això? Ja ho veurem, perquè això segur que fot una audiència increïble. Això a les 10:40 s'estrena aquesta nit. O sigui, que
aviam. Sí, ja, és que és molta programa informació de cop. Programa de cites, que és com Mujeres y Hombres y Viceversa, però amb Bulinga. De fet, ho fa la mateixa productora, que amb Bulinga m'agrada, que ¿Quién quiere casarse con mi hijo?, que és la productora iWork, doncs fa aquest... I això es pot fer a la tele, en sèrio? Clar, aquí teníem una mica el dubte de si, perquè això és un format holandès i han pixelat les imatges. Aquí tenim el dubte de si pixelarien doncs, el tema, no? Aquí, el felpudillo, i sembla que no, perquè hem vist algunes promos, que hem vist aquí una mica de Galeta Maria ja ensenyant tot el tema del mugronet. Sí, no pixelaran res? És un dubte. Sembla que no, per les promos que hem vist, sembla que no pixelaran. No sé si vull que tiris aquest vídeo, la veritat. No, de moment aquí no es veu gaire cosa per l'horari en el que estem. Anem a veure una mica com funcionarà aquest programa. Una isla paradisíaca donde dejar atrás los prejuicios, las ataduras y sentirse libre. Dos desconocidos en busca del verdadero amor. Una oportunidad para mostrarse sin nada que esconder. Adán y Eva, muy pronto en 4. Doncs ja tenim servida la guerra un altre cop d'audiències el dimarts a la nit. Per una banda, A3 Media tindrà el seu canal Antena 3, tindrà Velvet, que torna també, una sèrie que també de factura i que una gran aposta d'Antena 3. I a Telecinco tenim la sèrie Hermanos, que fins ara ha funcionat molt bé i ha estat la reina dels dimarts a la nit. I ara s'afegeix un altre element a aquesta baralla d'audiències, doncs que és Adán y Eva. Ja veurem a veure què passa. I aquí estarem informant al pie del cañón. M'he quedat així com molt parada, amb aquest Adán y Eva. Escolta, que són unes mamelles i uns culs per allà, que no passa res, tampoc. Ah, doncs mira, dimarts que ve podries venir amb Bulinga. Doncs ho farem. Sí. Sí? Tu mateixa, vull dir... Escolta, parlant d'això de la guerra aquesta dels dimarts, sí, que he llegit i em fa molta ràbia, que treuen Vivo Cantando. Sí. O sigui, que acaben els 3 capítols que els hi queden i s'ha acabat. Sí, perquè no ha acabat de tirar del tot. I també hi ha programes que s'acomiaden i possibles estrenes que encara no estan confirmades, que en parlarem la setmana que ve. I ens ho explicaràs. Sobretot a Televisió Espanyola, com passi això, que ha de tornar un programa molt antic, i com passi això, jo ja... Quin? Digue-m'ho, ara no em deixis així. No, és un hang, és un... Un esquè aquí que deixo perquè mireu la secció. Ens explicaràs la setmana que ve? Sí, amb pilotes. Ai, Joan. Escolta, gràcies per venir. A tu, pel que faci falta, aquí som, eh? Molt bé. Tu saps què és? Tu que ets així tan, tan esportista i tan d'allò, tu saps què és el FitKit? I tant! De fet, m'acabo d'assabentar ara perquè els he preguntat amb ells. Ara sí, però abans no ho sabia. No? Doncs estigues atent, que perquè et facis una idea, veiem unes imatges, a veure si et veus capaç de fer-ho. Jo crec que ara no estic gaire per això, però m'ho miro. Tu mira.